Som a principis de 1917, a la ciutat francesa de Verdun. Vivim en una etapa complicada, on la guerra és la principal notícia a tots els diaris. En 1915 va començar una subetapa de la Primera Guerra Mundial anomenada Guerra de Trinxeres, on ambdós bàndols van quedar sense la capacitat d'avançar. Els soldats van quedar atrapats a les trinxeres, un forat excavat a la terra que serveix per protegir l'abans de les tropes enemigues i no es pot disparar a l'enemic amb major protecció. Tenen sistemes subterranis interconnectats per distribuir subministraments i on els soldats poden refugiar-se. La zona que es troba entre les trinxeres de tots dos bàndols rep el nom de Terra de Ningú, un territori molt perillós on els soldats són un blanc fàcil per a l'enemic i les bombes són constants i ensordidores. Les trinxeres s'estenen des de Suïssa fins al Mar del Nord, uns 800 quilòmetres de patiment. Ja fa un any des que aquesta etapa de la guerra va començar. Els soldats van anar amb la idea de lluitar per un curt període de temps, però ha resultat que no té un fi proper. El dolor, la fam, la por, són sentiments habituals a les trinxeres. Això ens explica Marcus Howie, un oficial anglès admirat per la seva estratègia. Estem aquí amb Marcus Howie. Com et trobes? No em veus? M'acaben de pegar un tir a la cama, mentre feia una incursió amb els meus soldats al front alemany. Quina mala sort. Em sap greu. Creus que malgrat això podrem fer-te unes preguntes? Ara que s'han anat els metges, jo crec que sí. Perfecte. Primer de tot, quant temps dus lluitant i malvivint de les trinxeres? Duc aquí uns 11 mesos, de 9 dies i 7 hores. Podries explicar-nos quines condicions pateixen els teus soldats a les trinxeres? Són miserables. Cada vegada que plou es crea una piscina de fang dins la trinxera, on els soldats han de dormir. Qualcuns moren afogats i altres pel fred provocat per la pluja i les males condicions. Ara a l'hivern les temperatures poden arribar fins als menys 20 graus. Els soldats no poden fer foc per encalentir-se i com a resultat de la humitat i del fred, les tropes pateixen de l'anomenat peus de trinxera. Es queden blaus i sense vida. És habitual la gangrena. Que desgràcia, és inhumà. Com ho suportau? La qüestió és que no suportam, i menys amb la presència de rates i altres plagues habituals. És una agonia. M'estic imaginant la situació d'un soldat i trob que no hauria sigut capaç de mantenir-me entenimentat de cap manera. No anhelen tornar a casa amb les seves famílies? Pregunta més estúpida. Esclar que volen tornar amb la seva família. L'avorriment, la sensació de que cada moment podria ser l'últim, veure com els teus companys cauen desplomats just davant, qualcuns fins i tot s'autolesionen per poder tornar a casa. I els que no tenen l'esperança de tornar a casa acaben amb problemes mentals greus. M'ho imagino. Gràcies pel teu temps i per contestar les nostres preguntes en aquest moment tan difícil, Marcos. Esperem que us hagueu de donar compte que la guerra no és un joc i que el patiment de totes aquestes persones no servirà per res. Gràcies per escoltar-nos. Fins a la pròxima.